Una terrible escena de violència ha sacsejat la localitat de Vilafant aquesta matinada. Un jove de 22 anys ha apunyalat mortalment el seu pare de 50 a un pis familiar. Els fets han estat denunciats per un altre familiar, l'oncle, que ha alertat els veïns i ha avisat els serveis d'emergència. Després de cometre l'atac, el jove s'ha tancat dins del domicili i ha resistit a la detenció, amenaçant amb armes. Finalment, gràcies a l'actuació dels agents d'Arro, s'ha entregat i ha estat arrestat. Encara es desconeixen els motius que han portat aquest tràgic parricidi. Els agents de l'àrea d'investigació criminal estan investigant el cas per esbrinar els detalls i determinar les circumstàncies que han conduït a aquest acte de violència familiar. Segons testimonis de veïns, hores abans de l'atac, el jove cridava desesperadament que el diable es trobava a casa seva. Aquest comportament alarmant va durar diverses hores fins al moment en què el pare va tornar al pis després d'estar fora durant el vespre. Després del crim, el jove s'ha trinxerat al bany, negant-se a sortir. Amb el temps, ha sortit armant, afirmant la presència del diable i demanant que el fessin marxar. Finalment, després de llançar les armes que portava al terrat, ha estat detingut pels agents de l'Arro que han accedit al domicili. Cal destacar que aquest no és el primer episodi de violència protagonitzat pel jove al domicili de Vilafant. En diverses ocasions anteriors, tant la Guàrdia Municipal com també els Mossos d'Esquadra han hagut d'intervenir davant del comportament alarmant del presumpte parricida. El cas actualment es troba sota secret de sumari per ordre judicial, mentre que el jove ha estat traslladat a un centre mèdic per avaluar el seu estat mental i investigar possibles trastorns que pugui patir. Les autoritats continuen treballant en aquesta tràgica investigació per esbrinar els motius que han portat aquest acte de violència familiar.